Hola, bona nit. Això és el que passava a 3:15 del vespre al País Valencià. Les emissions de TV3 han acabat. Hola, bona nit. Els magistrats del Tribunal Constitucional han emès sentència sobre l'Estatut. La sentència considera inconstitucional que el català sigui llengua preferent de les administracions i mitjans de comunicació públics. També revoca la majoria d'atribucions del Consell de Justícia de Catalunya, que encara no s'havia constituït, i anul·la el fet que el síndic de Greuges pugui supervisar amb caràcter exclusiu l'activitat de la Generalitat. Per majoria de 8-2, el Tribunal declara 14 articles inconstitucionals. Bona nit. Per primera vegada es fan públiques les balances fiscals oficials en què el govern central reconeix fins a quin punt comunitats com ara Catalunya són solidàries amb la resta de l'Estat. Era una demanda històrica i avui per primer cop el govern central ha publicat les balances fiscals de l'Estat i els resultats confirmen el que Catalunya denuncia des de fa molt, és a dir, que té dèficit perquè aporta a l'Estat més del que en rep.